Una de les solucions més interessants a l'hora de penjar els nostres recursos educatius en obert és fer servir la plataforma de Procomún, una solució proveïda pel Ministeri d'Educació, Formació Professional i Esports del Govern Central. Vendrem fins a la pàgina de procomún.intef.es i una vegada que hi som a dins, si no tenim compte, haurem de completar el procés de registre. Pitjarem al munt aquesta opció, ens fixarem en tots els camps que tenen aquest asterisc de color vermell, els emplenarem i ja tindrem completat el nostre procés de registre. Una vegada que haguem acabat, iniciar sessió i introduint les nostres credencials. Recordeu que des d'IBESTIM recomanem l'ús de Bitwarden com a gestor de contrasenyes. Iniciarem sessió i aterram en el nostre panell de control principal. Fixeu-vos que ja ens surt la nostra imatge, el nostre avatar i el nostre nom i llinatges que hem introduït a dins el procés de registre. 3 pipelles, una d'activitat, dades personals i compte. La més important és aquesta d'activitat, allà on ens mostrarà el contingut que tenim publicat. Fixeu-vos que en el meu cas és 0 de 0, no he publicat res. Comunitats, per si volem formar part de qualque comunitat on volem engegar una per nostre cas, per nostre compte, els meus destacats i els meus esborranys. A continuació, la part més interessant és aquesta que ens permet crear un nou recurs d'aprenentatge, crear un nou article o directament també crear un nou itinerari d'aprenentatge. Com veureu, allò que farem serà, a través d'aquest crear un nou recurs, penjarem un arxiu que haguem fet prèviament a dins ETSE Learning. Fixeu-vos, vendré dins el meu ETSE Learning i vos vull mostrar que senzillament allò que he fet ha estat crear l'estructura d'allò que seria una sèrie de normes d'ortografia pel que fa a la separació de síl·labes per aconseguir l'accentuació en llengua catalana. Fixeu-vos que tenc separació de síl·labes, diftongs i iats com a elements principals i després agudes, tindríem exemples, pràctica, planes, etc. Una de les característiques més interessants de Procomún és que una vegada que haguem penjat aquest arxiu, en línia el podrem acabar d'editar. Per això, fitxer, li diré que vull exportar estàndard educatiu i per maximitzar la compatibilitat amb aquesta plataforma ho farem amb el format SCORM 1.2. Pitjam, li diré que sí i li escriuré que ho vull damunt l'escriptori de nom, per exemple, accentuació. Li diré desa i com veus ja ens indica que damunt l'escriptori ha guardat aquest arxiu anomenat accentuació.zip. És una carpeta comprimida. Acceptar. Ja podem minimitzar. Vendríem fins a crear un nou, des d'aquí, recurs d'aprenentatge, la bombeta vermella, i fixeu-vos que ens diu tan senzill com tria l'arxiu. Vendré damunt l'escriptori del meu ordenador i el tenim aquí, accentuació.zip. Obrim i ja l'ha carregat, ja que és un arxiu de tamany molt reduït, 246 kilobytes. Fixeu-vos que ens diu que podem pujar paquets SCORM i IMS en format comprimit, d'acord? En format zip. Molt important que tingueu en compte que no poden superar els 42 megas de tamany i tots aquests arxius, els tipus d'extensions d'arxius, són els permesos per pujar a la plataforma. Si pugem altra cosa, ens avisarà que no serà mostrat. Pitjam a damunt enviar, ens indica que pot trigar fins un parell de minuts a pujar depenent de la velocitat de connexió i de la grandària del nostre arxiu. Una vegada que ho aconsegueixi, és tan senzill com anar completant tots aquests camps que venen marcat en l'asterisc de color vermell. Títol. Fixeu-vos que tota aquesta informació la mos està agafant des del mateix arxiu d'ETSE Learning. Recordeu que vosaltres, a dins d'ETSE Learning, si veniu damunt propietats, podeu anar emplenant aquestes dades, les quals se transferiran directament a dins el paquet SCORM i ja no ho haureu d'emplenar a dins la plataforma. Molt important, en segon lloc, és seleccionar una miniatura. Jo l'he creada directament, pitjaré damunt obrir, s'està pujant aquesta miniatura i li posaré un nom, li diré miniatura, principis, accentuació. Molt bé, ja té aquest nom i la deixaríem guardada d'aquesta manera. Idioma català, descripció, si l'alumne ha de tenir coneixements previs per desenvolupar aquest recurs educatiu, objectiu didàctic, etiquetes separades per coma, si arxius a adjuntar, si volen compartir l'autoria del nostre material amb d'altres persones. Molt important, arribam a un altre asterisc en vermell, tipus de llicència. Triant la llicència, permets usos comercials de la teva obra? Jo en el meu cas li diré que no.
permets modificacions de la teva obra, sí, mentre se comparteixi de la mateixa manera que l'obra inicial. Molt bé. Classificació, li diré que és un recurs de llengua, està ordenat per ordre alfabètic i serà per nens de a partir de quart de primari. Si volguéssim indicar les competències, criteris o mesures d'accessibilitat, tipus de recurs. Arribem a un altre camp obligatori. Li diré que és un exercici o problema tancat, destinatari i àmbit d'ús. Per exemple, per alumnat en general, agrupacions d'alumnat, material per desenvolupar de manera individual, dins aula i de manera presencial, per exemple. Una vegada que haguem acabat, podem guardar com a esborrany aquest material o publicar-lo directament a dins la plataforma de Procomún. Trigarà uns moments i ja veureu que s'apuja i tindrem el mateix recurs que teníem a dins la plataforma d'Excel-Learning, el tindrem en línia. Fixeu-vos que tenim l'estructura, clarament aquí a l'esquerra, ben igual que la que vos hem mostrat a l'arxiu d'Excel-Learning, i tenim el contingut a la banda dreta. Anem a veure la part més interessant. En primer lloc, si desitgéssim, per exemple, posar aquest recurs educatiu en obert o qualsevol altre que trobem a dins la plataforma de Procomún, recordeu que aquí a dins el quadre de recerca, poden cercar recursos d'altres professors o d'altres docents que hagin pujat a dins Procomún, ho podríem fer. Per posar dins la web, per poder copiar aquest iframe. Per exemple, si tinguéssim un Google Sites i volguéssim enganxar aquest material que hem trobat a la xarxa, ho podríem fer dins la solució de Google, per exemple. Recordeu, botó de dreta, copiarem i enganxaríem. També si volem descarregar aquest mateix recurs en format SCORM, per exemple, per editar en local i sense connexió en el nostre ordenador que té instal·lat Excel-Learning. Ho podríem fer per millorar o per complementar material que haguem trobat a dins aquesta mateixa plataforma. A continuació, molt important, per poder esborrar aquest recurs que acabem de pujar, per editar les seves característiques, tornaríem, si pitjam amunt la ploma, a la pantalla anterior que teníem i, a més, ens afegeixen una sèrie d'opcions interessants, com per exemple tenim una vista prèvia del material, podem editar les característiques, el podem despublicar, esborrar i opcions més avançades de desenvolupador. En el meu cas, tornaré enrere i vos diré que l'opció més interessant és aquesta que veus aquí a la dreta, ja que quan pitjam a damunt ella, fixeu-vos que allò que se mos obri és una instància d'Excel-Learning instal·lada a dins el mateix servidor d'Intef, és a dir, el mateix servidor de Procomún, per tal que puguem editar en línia els nostres recursos educatius en obert. Fixeu-vos com us diu que el tamany del projecte és de 0 kilobytes de 100 megas que tenim disponibles a dins aquest editor. Si volguéssim editar aquest material, ho podríem fer d'una manera molt senzilla. Per exemple, anem a començar canviant l'estil. Li posaré l'estil duà, ja el tindríem, i ara, per exemple, vendré a parlar de les paraules agudes. Fixeu-vos que ara mateix, per exemple, el botó d'afegir un nou device de test no surt, però podríem venir directament a marcar-lo des d'aquí. Li llevaré la paraula test i li diré que, per exemple, les paraules agudes són aquelles que duen el cop de veu a la darrera síl·laba. Molt bé, si això fos el meu material, allò que faria seria guardar els canvis. No m'he equivocat, crec que no. Me marcava que no estava bé, menys si m'he deixat l'accent exacte. Havia deixat l'accent, perfecte. Ja ho tenim. Molt important és saber que si volem guardar i publicar aquests canvis directament a la plataforma de Procomún, allò que haurem de fer és venir fins a la part dreta, podríem previsualitzar això que hem fet i directament, abans de tancar aquesta finestra, molt important, pitjar el botó de finalitzar. Una vegada que hem pitjat finalitzar, ens indica alerta, aquest material serà publicat a Procomún. Perfecte, així és el que jo vull, pitjam, s'està pujant aquest paquet a Procomún i ara veureu com el material que tenim a la xarxa ha estat actualitzat. Fixeu-vos que si ven que damunt paraules agudes, ja tindríem que les paraules agudes són aquelles que donen el cop de veu a la darrera síl·laba. Molt bé, això ha estat tot en aquest vídeo de com pujar els nostres recursos educatius en obert a Procomún. Espero que vos sigui de molta utilitat. Moltes gràcies!